El Consell Comarcal del Vallès Oriental ha celebrat aquest dijous a les Franqueses la segona jornada de reflexió al voltant de l'habitatge amb l'objectiu de proporcionar un marc per a la reflexió conjunta en aquesta matèria. El Centre Can Font ha acollit una sessió que, en aquest cas, s'ha basat en la recerca d'eines i estratègies. El Centre Can Font de les Franqueses s'ha omplert aquest dijous per la segona sessió al voltant de l'habitatge que ha organitzat el Consell Comarcal del Vallès Oriental. En aquest cas, els tècnics i experts han reflexionat al voltant de la recerca d'eines i estratègies. Han debatut, per exemple, la gestió social d'habitatges des de l'àmbit privat i la col·laboració entre administracions en casos d'ocupació d'habitatges. La manca de recursos i d'eines que tenim els ajuntaments per donar resposta a la problemàtica d'habitatge. Amb aquest objectiu, doncs, hem fet aquesta jornada des del Consell Comarcal per intentar ajudar a tots els ajuntaments a obtenir recursos i respostes davant la problemàtica d'habitatge. Aquest problema de l'habitatge fa 10 anys no el teníem, ara el tenim, molt més greu en el període 2011-2015, i una de les maneres de posar en comú solucions, que tots els tècnics parlin un mateix llenguatge, és fer jornades com aquestes que organitza el Consell Comarcal. Ho considero fonamental i, de fet, crec que hauria de ser una pràctica molt més estesa. Sí que es van fent, no?, iniciatives d'aquest estil, però és importantíssim tenir espais on les diverses administracions ens puguem trobar, puguem compartir projectes, reflexions. El Consell Comarcal destaca que no volen ser només tramitadors i, a més d'ajudar els ajuntaments a fer tràmits i serveis, volen anar més enllà. Com podem ajudar-los a poder pensar i a poder traçar aquestes línies polítiques de cara a l'habitatge en els seus municipis amb les seves realitats diferents, però quins elements els podem ajudar a tenir? Les jornades del Consell Comarcal volen proporcionar un marc per a la reflexió conjunta en matèria d'habitatge. Per ampliar aquesta informació al plató de BOTV, avui tenim a Laura Fuster, responsable de l'Oficina Comarcal d'Habitatge. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies per convidar-me. Quines necessitats socials trobeu ara mateix en matèria d'habitatge? Què és el que demana més el ciutadà? El ciutadà que ens arriba i que tinc constància que arriba a tots els serveis socials, que és la via d'entrada, són sobretot problemàtiques de desnonaments imminents. Llavors, al final ens estem convertint en això, no?, en apagafocs, no?, en cobrir aquesta necessitat immediata. Penseu que és gent que segurament ja fa mesos que sap que té un desnonament o una data de llançament, però no arriba a les nostres oficines o serveis socials a vegades només amb dies d'antelació. Llavors, despleguem tots els serveis, som una xarxa, com si diguéssim, perquè s'han de desplegar a nivell judicial, a nivell de serveis socials, a nivell d'Ajuntament, a nivell de les ajudes de la Generalitat, ho despleguem tot, i és importantíssima aquesta feina transversal i coordinada entre tots els agents per poder donar una resposta a aquestes famílies. M'imagino que trobades com les que heu fet avui a Granollers, a Montmeló fa uns dies, serveixen per unificar criteris. Per què serveixen? Sobretot per fomentar el coneixement amb la matèria, per posar en comú aquest debat, no?, de que al final tots ens trobem amb la mateixa problemàtica i compartir i buscar noves formes i alternatives a les tradicionals que ja tenim, perquè al final quan pensem en habitatge pensem en l'accés a l'habitatge com el lloguer, la forma tradicional, que actualment la regulació espanyola que tenim no és la més idònia, pensem en la propietat i en el lloguer social, no explorem altres vies. Llavors aquests debats el que han de generar és les noves formes de tinences que existeixen, que estan regulades, que a Europa ja funcionen i que potser aquí no ens hem plantejat mai. Llavors és fomentar això, les noves vies i la nova planificació de les polítiques d'habitatge en tots els nivells. Qualsevol persona, quan fa un cop d'ull al mercat immobiliari ara mateix, veu que els preus del lloguer estan pujant molt i que fins i tot hi ha pocs lloguers. Us ho trobeu, això, com a un problema, ara mateix? Evidentment, perquè, clar, les famílies, entrem en una espiral, les famílies que arriben amb els desnonaments, és el que he dit abans. De fet, hi havia unes dades a les jornades que vam fer l'anterior dia, el dia 9 de novembre, a Montmeló, hi va haver un dels ponents que les va posar de manifest. De fet, de totes les hipoteques, crèdits hipotecaris i préstecs hipotecaris, hi ha un 6% d'impagaments. Per tant, el greu problema no ve dels impagaments d'hipoteques.
I això ens està generant anualment al voltant d'una mitja de 45.000 desnonaments. Per tant, el problema està centralitzat en el lloguer. I això, clar, evidentment, ens trobem que no hi ha, a més, habitatge en el mercat lliure, que la legislació que tenim tampoc és una legislació que fomenti que el privat posi a disposició el seu habitatge i, clar, al final és demanda-oferta i els preus van pujant. Però, clar, també tenim una necessitat, que és que la gent necessita viure, té un dret a l'habitatge. Expliquem una mica què fa l'Oficina Comarcal d'Habitatge. És un servei que és des del Consell Comarcal del Vallès Oriental. Expliquem una mica què és el que feu. L'Oficina Comarcal d'Habitatge fa molt de temps que existeix. De fet, jo crec que des dels inicis del Consell Comarcal. I, de fet, des de l'inici estava més centralitzada en un tema més tècnic, no? Rehabilitacions. A partir del 2008-2009 es van introduir més tràmits també d'àmbit tècnic. I, finalment, quan va entrar la crisi cap al 2011-2012, que semblava una crisi que, bueno, passatgera, no? Doncs no, s'hi va quedar. Llavors, aquí va ser quan el Consell Comarcal ja va desplegar altres àmbits, com el tema d'Ofideute, que és el servei d'assessorament del deute hipotecari, no? Ofideute CID. Llavors, des d'aquesta última legislatura, que farà un parell d'anys, políticament han tingut l'encàrrec d'apostar realment amb les polítiques d'habitatge, en fer una oficina integral, en la qual en aquesta integració entren tots els tràmits que es poden fer d'habitatge, tant d'àmbit tècnic com d'àmbit social. Més enllà d'això, també donar aquest assessorament a les persones que es troben amb risc i no risc d'execució hipotecària, sinó simplement doncs, perquè sé que d'aquí 3 mesos no podré pagar. Assessorar-los en tot el que són els procediments judicials. No només a les persones, que estem parlant de persones perquè són la porta d'entrada, però també als serveis socials, perquè no oblidem que anem lligats i agafadets de la mà tot un... aquí hem fet sempre parcel·les, no? Habitatge, serveis socials, urbanisme, i al final habitatge és interdisciplinar. I llavors hem de treballar conjuntament. Llavors, quan ve una persona al Consell Comarcal, potser entra per un tema en concret, una clàusula abusiva, i acaba sol·licitant un ajut en concret. Per tant, la nostra vocació des d'allà és donar un servei íntegre. Laura, ho he resumit molt, eh? Molt bé, fantàsticament bé. Laura Fuster, responsable d'aquesta oficina comarcal d'habitatge que ens explicaves, moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres.